No hem pogut incidir en el pla. El pla era una decisió presa. Es va fer una reunió el novembre de 2016 amb els presidents de comunitats, on era una reunió informativa. O sigui, en cap moment es va consultar amb els veïns la reforma del barri. Es va convocar una reunió amb els veïns, però es va convocar el dia de la Fira del Mòbil, el 28 de febrer, crec que era. L'Ajuntament va fer uns targetons molt bonics, però en molts casos van arribar el mateix dia de la reunió o un dia després. I a més la reunió no es va convocar amb el grup dels arbres, amb el grup que tenien el conflicte, sinó que es va tornar a convocar amb tot el veïnat en general. Cosa que ens sembla absurda, perquè amb els altres veïns, els que van anar a la reunió del novembre del 2016, semblava que no... que ni fu ni fa, no? Al final, feu veu d'alarma de nou i dieu aquest pla tampoc és el pla consensuat que dieu que és. És que saps què passa? Al sortir d'aquella reunió, tota la gent que no va poder anar, tota la gent que els hi va arribar la invitació el mateix dia, o inclús molta gent que els hi va arribar el dia després de fer-se la reunió, volien salvar les dues voreres de Carles Eduard i volia que replantessin les dues voreres de Mariner. I a més no es va aixecar acta d'aquella reunió tampoc. Va ser una reunió portada a cada, no hi havia periodistes. El problema principal de l'accessibilitat de les voreres de l'Eixample Sud i de tot Sant Cugat, m'atreviria a dir, són els pals de llum i de telèfon, que en molts casos deixen uns 40 centímetres de pas. O sigui, que tens que baixar la vorera obligatòriament, cosa que els arbres no. No hi ha cap arbre que estigui a menys de 80 centímetres de la paret. O sigui, tots els arbres estan com a mínim a 80 centímetres. I passa un carrito de gemelar, que són 75 centímetres, i una cadira de rodes, que són 75 centímetres. Passa. Per tant, si el problema són els pals, però ells s'han centrat en els arbres, per què penses que s'han centrat en els arbres? Perquè no poden treure els pals. Sí. No poden treure els pals. Perquè quan, suposo que ho haureu plantejat, no? Tenim problemes de pals. A la carta o... ens oferim, a la carta que vam escriure, que vam signar 83 persones i que no ens van contestar, per això la gent vam pensar, doncs no ens contesten la carta, doncs això vol dir que l'accepten. Per això també ens vam quedar tan sorpresos quan el mes de juliol, perquè la carta la vam escriure el 22 de març, el mes de juliol, quan tothom està de vacances, tornen a penjar els cartells de tala, sense previ aviso. La carta la vam signar 83 persones i demanàvem i ens oferíem voluntaris per ajudar l'Ajuntament a negociar amb Telefònica i Endesa, perquè hi ha alguna persona del barri que ha treballat amb ells molt de temps i sap com negociar amb ells. Ahir hi ha alguna cosa que no sabem, no? Vull dir, els motius de la tala no són els que l'Ajuntament diu, perquè si no, no haguessin tallat el carrer Mariner. Perquè al carrer Mariner ja hi havia 90 centímetres de vorera lliure i 110 si tapaves els escocells, i més de 110. I de fet hi ha un arbre al carrer Sant Eduard que han tallat, que està en una cantonada, que tampoc calia tallar-lo, perquè hi ha també un metre i mig de vorera. Vull dir que la tala d'arbres en realitat no té res a veure amb l'accessibilitat. Vam aturar la tala, vam dir que volíem la reunió, no s'ha convocat cap altra reunió amb els veïns, treuen els cartells de tala, els substitueixen per uns cartells d'obra i no els pengen dels arbres, els pengen de les faroles. Tothom es queda tranquil, i bueno, suposo que al setembre es convocarà una altra reunió amb els veïns, que nosaltres volíem preguntar per què no ens havien contestat a la famosa carta de 83 persones signades, que per ser un carrer no està mal, 83 persones. Posen el cartell d'obres i dos dies després de posar el cartell d'obres, al matí, de sorpresa, venen uns podadors particulars i tallen tots els arbres. Molts cops les reivindicacions que hi ha veïnals són reivindicacions que topen fins i tot en el model de ciutat de Sant Cugat, però justament vosaltres el que feu és dir ens agrada el model que teníem, ens agrada l'arbrat que teníem i ara no sabem per què esteu destruint el model pel qual alguns fins i tot vivim aquí, no? No, és que tots vivim aquí perquè hi ha molts arbres. El que passa que sembla que l'Ajuntament de Sant Cugat no vol invertir els diners que això implica, no? Perquè implica mantenir-los, implica anar a mantenir les voreres, implica podar-los bé, clar. Això és un cost molt elevat, però si estem en un dels municipis més cars d'Espanya. O sigui, si no es pot mantenir això aquí, on es pot mantenir enlloc? Ens hem de començar a mobilitzar i a moure, perquè és que això és campixa.
Quan començarem a saber alguna cosa del nou col·lectiu que voleu crear? No ho sé, ara estem començant. I ara ja l'estiu pel mig, de cara al setembre. Lo important és que el ciutadà obri una mica els ulls i que obrim una mica els ulls i ens movem. I jo sempre ho dic, no? És com dir, mira, tu ets l'Ajuntament i jo soc el ciutadà, no? Dic, mira, jo et dono la meitat del meu sou cada mes. I d'aquí 4 anys... És que no t'he sentit. Ens tornem a trobar i m'expliques què has fet. Això és una invitació a que m'enganyis i que agafis els diners que et doni i te'ls gastis al teu benefici. És que és lògic. Hi ha d'haver un control del que fa l'Ajuntament amb els nostres diners per part de ciutadà. Perquè si no, els estem convidant a que facin el que vulguin, que és el que estan fent.